La proposició no de llei que presentem avui demana una qüestió que jo crec que seria la passa endavant que hem de donar al dia d'avui. Ja dic, no pot passar del dia d'avui que les Corts aproven els mecanismes administratius i judicials per a impedir que Zarra albergue el magatzem nuclear. No pot passar d'avui. Demà serà massa tard, senyors i senyores parlamentaris. Serà massa tard per a posar aquests impediments. Demà la decisió pot estar damunt de la taula. Pot ser irrevocable. Les Corts han de dir al Consell que retire davant el Tribunal Suprem el recurs que va interposar sobre la sentència del Tribunal Superior de Justícia que va anul·lar ja fa uns anys la requalificació dels terrenys en què previsiblement s'ubicaria el magatzem nuclear. I les Corts també han de dir-li al Consell que no ha de concedir autoritzacions i llicències administratives dintre de les seves competències autonòmiques que estiguen vinculades a la instal·lació del magatzem temporal centralitzat. Per què diguem això? Perquè ja en el debat que van tindre fa no molt, en les propostes de resolució, van fer la declaració política, que està molt bé. Ens aplaudim totes aquestes Corts. Per què no? Jo aplaudeixo avui a tots els parlamentaris, de tots els colors polítics, de totes les ideologies, perquè en la declaració política estiguérem tots de forma unànime. Però això no deixa de ser una declaració d'intencions, no deixa de ser lo políticament correcte, no deixa de ser el fum que en un moment donat se pot tirar i que se pot recular, com ara podem veure que passa avui en la votació final d'esta proposició no de llei. Avui és la passa real, la passa endavant, la passa determinant, perquè és l'impediment. No és la declaració, és l'impediment de que Zarra siga l'opció elegida. Perquè hi ha coses que fins i tot l'informe que feu el Ministeri d'Indústria ens avalarien a lo que avui estem dient així. És tan senzill com que Zarra a dia d'avui té la millor puntuació, és cert, té la millor puntuació dintre de l'informe del Ministeri d'Indústria, però justament perquè va obtindre la màxima puntuació en quant a la recalificació urbanística dels terrenys. Sí, si se llevara este recurs, passaríem a tindre el sòl que veritablement ha de tindre aquests terrenys, que és rústic, i per tant la seva qualificació en aquest informe decauria a una segona o una tercera posició respecte dels altres municipis. I per tant ja no hauria arguments per a dir que Zarra és la millor opció i vendre Zarra com a la població que ha d'albergar el magatzem nuclear. Cauria la seva puntuació. I no sols perquè ens ha de convindre aquesta decisió, no sols perquè és d'oportunitat fer-lo avui, ara i no demà. Ho podríem haver fet ja en les propostes de resolució, però el Partit Popular, recordem, van votar en contra en aquest moment a aquesta mateixa proposició no de llei. Però ja dic, no és sols per oportunitat d'avui i no de demà, sinó que a més hi ha un argument que hauria comptar més per al govern valencià, que és qui interposa el recurs. Ho vaig intentar explicar. El govern valencià, en el moment que s'obri el procediment d'avaluació de les propostes, no diu res. No diu res. No hi ha ningú document que puga portar ací damunt el govern valencià que fera cap tipus d'al·legació, molt més enllà de pures tecnicitats administratives, en contra del magatzem nuclear a Zarra. Ningú document, no hi ha cap. Però han hagut després declaracions públiques per part dels representants del Partit Popular en el govern. I segons el que han dit és
que ells van dir que els terrenys no eren òptims, els terrenys eren inundables, els terrenys tenen una potenciació sísmica que podria posar en perill la instal·lació. Han dit moltíssimes coses, totes elles avaluant els terrenys, dient que els terrenys no són els adequats per a una instal·lació d'aquest tipus. Doncs bé, aleshores és quan ens trobem en la tremenda contradicció que està mantenint el govern valencià. Perquè si aquests terrenys són inundables, tenen un fort component sísmic, no reuneixen unes condicions per a albergar una instal·lació com aquesta, per què el govern valencià diu que poden ser industrials? Per què per a posar altres indústries el govern valencià sí que avalua positivament aquests terrenos? No se donen compte que no se sustenta ni per activa ni per passiva este recurs que vostès estan interposant, si no és per a que la recalificació d'uns terrenys comprats en el seu dia per el sobrino del senyor Cotino tinguen en un moment donat una qualificació per a posar altres indústries, si no és esta, altres complejos mediambientals, com li diuen ells. Si vostès mateixos estan dient des del govern valencià que el terreny és inundable, té sismicitat greu, etc., voldrien que s'instal·lara altra instal·lació industrial en aquesta zona? Però, home, en quines garanties mediambientals estan vostès avalant que se pugui instal·lar altres instal·lacions, que no siguin l'ATC, però altres instal·lacions industrials en aquesta zona? No se donen compte que no, que vostès mateixos avaluen i certifiquen que aquests terrenys han de tindre una qualificació rústica. Clar que sí, com ja va dir en el seu moment el Tribunal Superior de Justícia. I ho digué en sentència, una sentència no ferma i que va ser la que va determinar que vostès interposaren el recurs. Perquè si vostès llegeixen l'informe d'avaluació que fa el Consell de Ministres, ve a dir que en la qualificació dels terrenys de Zarra la majoria de les parcel·les estan recalificadas a industrial especial e industrial normal, el resto como terciario, rotacional y zonas verdes. La recalificación fue objeto de declaración de impacto ambiental favorable por la Generalitat Valenciana. Esta declaración fue anulada por sentencia del Tribunal Superior de Justicia de la Comunidad Valenciana por no acreditarse la disponibilidad de suministro de agua, sentencia recurrida por la propia Generalitat. Clar, no tenen en compte aquesta sentència el Ministeri. Per què? Perquè vostès han fet este recurs. Retiren-lo immediatament. I ja dic, no demà, avui. Demà serà massa tard. Jo, sincerament, voldria que avui podríem haver fet un discurs de sí, no a les nuclears. Podríem. Saben quina és la nostra posició. Podríem estar dient el que se tindria que fer. Que pot ser passe també per intentar desfer este procés, començar de nou, intentar que hi hagi un màxim consens, perquè al final pot ser siga necessari aquest tipus d'instal·lació en l'estat espanyol. Però ara bé, tot passa per un compliment d'una promesa que en el seu dia feu el president del govern d'Espanya, el senyor Zapatero, que es va comprometre a fer un calendari progressiu de tancaments de les centrals nuclears, perquè vostès entendran que no té sentit crear una instal·lació per emmagatzemar els residus nuclears si no se saben fins quan anem a estar generant residus nuclears. No té sentit. I, per tant, s'han fet les coses molt malament. S'han incomplit compromisos. S'hauria que fer un debat molt més ample de si sí o no a una població, perquè això comporta moltes altres coses. El futur, inclús, de les energies renovables. Però ara, aquest debat pot ser siga per a un altre dia. El que toca avui és sortir en una proposició contundent que comporte mesures que vagin a prohibir, a impedir i no a fer declaracions políticament correctes, que és l'únic que han sigut capaços des del govern, i no en boca del senyor Camps, a fer des que Zarra va optar per ser la població que almacenara el magatzem nuclear.